Una vintena de veïns de Sant Miquel de Campmajor instal·laran plaques solars a les seves llars amb l'objectiu que en un futur proper es puguin crear dues comunitats energètiques. L'Ajuntament ha assessorat els veïns, els ha ajudat en la compra de les plaques i els ha informat sobre les subvencions que poden demanar per pagar part dels costos de la compra i instal·lació de les plaques. Així mateix, el consistori també els informarà dels passos per constituir-se com a comunitat energètica. L'Ajuntament el que ha fet és organitzar reunir els veïns, informar-los, no, de la idea que hi havia. Llavors també hi ha hagut un veí, doncs, que ho ha liderat, i amb ell nosaltres el que hem fet constantment, i això sí que hem deixat clar als veïns, que no era l'Ajuntament qui ho estava fent ni el responsable, sinó que el que fèiem era ajudar en tota la logística de que els veïns es trobessin, d'explicar-los quina és la normativa, explicar-los quines subvencions hi ha vigents, i també intentarem donar assessorament i els ajudarem en el procés de crear la comunitat. Les plaques es començaran a instal·lar en les properes setmanes, entre setembre i octubre, i els usuaris ja podran fer ús de l'energia que generin i vendre l'excedent a la xarxa elèctrica. Després començarà el camí per unir les vivendes en dues comunitats energètiques perquè puguin compartir l'energia entre uns i altres. De moment funcionem com a autoconsum, el que podríem fer és el seu, consumir la seva energia i l'energia excedent poder-la bolcar a xarxa. En el moment que tinguem constituïdes les comunitats, doncs, la idea és que abans de bolcar xarxa puguem fer un consum compartit i els veïns puguin aprofitar l'energia sobrant dels altres, comprant a millor preu i venent a millor preu. El consistori també té la intenció de crear una comunitat energètica amb la majoria dels veïns que es troben a uns 500 metres de l'Ajuntament, la distància màxima que permet la normativa per poder formar part d'una comunitat. El projecte, però, ha quedat aturat perquè actualment estan a la llista d'espera d'una subvenció de la Diputació que permetria tirar endavant el projecte. Si mai canvia la normativa, segons explica l'alcalde de Sant Miquel de Campmajor, Oriol Serrà, la intenció és poder unir totes les comunitats energètiques en una de sola que doni servei a tot el municipi. Pel que fa a l'Ajuntament, l'any que ve està previst instal·lar plaques solars per l'autoconsum. Aquest projecte està inclòs al Pla Únic d'Obres i Serveis de la Generalitat.